Estimat, homes i dones, trencant files, trencant normes, i he fet sort de tindre sort. He clavat les mans en terra i ha estat tot un goig la guerra, i la vida, i l'amor. Somiava distret entre les coses, com qui una veu escolta llunyana i vehement. El viure de fugia escarp de noces, i anava els seus senyors, amb gest perdut d'absent. Se m'ha despertat, els ulls oberts i un gran badall. El dia ha començat, ha sortit el sol. Mentre tu plegues la roba d'aquests fills que anem pujant, jo vaig endreçant a la cuina. I jo tinc amor més pàtria, pensament ni més oblit, ni té més arrels el dia, ni abril més obert espí. S'esteu transportant per Berlín 1948. Deixeu seduir, no hi ha cap retorn. El dia està a les portes i arriba el vent de nit. No us deixeu seduir. Dins nostre, com s'enterra